Josí de Pau té moltes activitats, però una d'elles és la de voluntariat a presons, que és en el que jo estic implicat. En què consisteix aquest voluntariat? El voluntariat consisteix en acompanyar persones que estan a punt de sortir al carrer, persones preses, que poden portar molts anys presos, i quan surten al carrer estan molt despistats i molt necessitats de que algú es pugui posar ordre en el que serà la seva vida immediata, des del lloc on anar a dormir, on anar a menjar, on trobar roba per vestir-se, on poder arreglar els seus papers per estar documentat adequadament, etc. Aleshores, el voluntariat nostre consisteix primer en conèixer la realitat del pres, per tant el anem a veure durant bastants mesos previs a la sortida, on establim un contacte de confiança en primer lloc i després de conèixer bastant o molt ordenadament quines són les necessitats que tindrà fora i com ell pensa que les podrà afrontar. D'acord amb aquestes entrevistes que s'associeixen durant 3 o 4 mesos, es fa un programa per la sortida del pres i durant 6 mesos s'acompanya aquest pres en totes aquestes gestions. Es garanteix que pugui anar a dormir, que pugui anar a menjar, que sàpiga on ha d'anar per tenir els beneficis econòmics que tenen, els que tenen drets pel fet de ser expresos, si tenen alguns drets d'altre ordre, però també se'ls acompanya a les oficines en els que els hi poden resoldre, etc. Això és essencialment el que nosaltres fem. El que és molt important és que es faci una selecció prèvia dels presos que es poden beneficiar d'aquest voluntariat. No tots els presos són candidats a disfrutar d'aquest voluntariat. Primer perquè poden tenir famílies que ja se n'ocupin, per exemple. Pot passar que siguin presos que el que desitgen immediatament de sortir de la presó és tornar als seus països. Pot ser que les condicions mentals del propi pres desaconsellin qualsevol ajut d'aquest tipus i més aviat l'única cosa que necessiten és tractar la seva malaltia mental. O sigui que no tots els presos són candidats i nosaltres treballem sobre presos prèviament seleccionats per les treballadores o els treballadors socials de dintre de la presó. Ja, com que el pres ha d'estar d'acord en beneficiar-se d'aquest voluntariat, no es pot fer aquest voluntariat sobre persones que no ho volen. Per tant, aquest ja seria un primer dintell de selecció. No volem, o el pres no vol tenir aquest ajut. Dels que sí ho volen, doncs passen un filtre per adequar, veure si serà efectiu el voluntariat o no ho serà. Les característiques del propi pres poden desaconsellar-ho. En canvi, les altres característiques poden fer que sigui idoni per tenir aquest suport. Jo no treballo en preses, però sí que el programa, com que les presons no són mixtes, doncs hi ha, en general són voluntàries del mateix grup nostre que s'ocupen de fer aquest tipus de voluntariat en les presons femenines. La meva experiència personal és, com diria, una mica ambivalent. D'una part, és un voluntariat superinteressant, perquè dona a conèixer un món que convindria que tothom conegués millor, i per altra banda, els resultats efectius doncs de moment no són gaire positius, perquè tota la primera fase en la que treballem dintre de la presó les coses van com una seda, perquè el presoner desitja molt tenir contacte amb el món exterior i sobretot si es troben persones que tenen una empatia clara amb ells i que a més els hi aporten
un conjunt de possibles solucions als problemes que ells van fantasejant a dintre de la presó, perquè tots tenen por quan surten. Una vegada surten, es compliquen molt les coses, perquè no estan acostumats a estar fora, i aleshores cauen en molts problemes que fan que la reinserció sigui molt difícil, no per culpa d'ells, sinó perquè la realitat és molt dura, no hi ha feina, l'habitatge és car, les relacions socials estan estigmatitzades, i tot això fa que costi molt la reinserció definitiva. Jo, per exemple, he tingut algun cas que portava 20 anys a la presó, vull dir que havia fet sortides esporàdiques però no llargues, i aleshores imaginen un món que no es correspon a la realitat. Si tothom sapigués com és la vida d'un presoner a Brians, per exemple, en el qual doncs l'únic que veuen és el cel, perquè no tenen perspectives d'horitzó, la vida és absolutament monòtona, l'únic contacte exterior que tenen potser és la televisió, i a mesura que es va apropant el moment de sortir, doncs tenen un cap ple de problemes sense solucions clares. I mentre estàs a dintre, doncs els pots ajudar a anar a posar ordre amb aquesta mena de pensaments, molts d'ells que són fantasiosos, dient no, la realitat fora és així, així i així. Em dedico des de fa més de 2 anys, perquè al principi hi ha un temps que has de fer una formació, perquè no és arribar i moldre, entrar dintre d'una presó, has de saber aspectes de com bellugar-te dintre de la presó, perquè són regles molt estrictes. Després has de conèixer la part de legislació que afecta tot el món de les presons, has de rebre exemples de com funcionen les coses en la realitat, i per tant això és un temps preparatori sense el qual no és bo entrar a fer aquest voluntariat. I després, durant aquests 2 anys, he tingut 3 casos. El primer cas va ser un cas molt ràpid, perquè vam fer un període de contacte breu, no diguem el més reglamentari, que és com a mínim 3 o 4 mesos, i bé, el pres va arribar a la conclusió de que volia marxar al seu país ràpid. Després he portat 2 casos més, un d'ells portava 9 anys a la presó, l'altre 20 anys, i realment la sortida fora va ser supercomplicada en tots dos casos. El tema del voluntariat és un tema que després de la jubilació me'l vaig plantejar com una prioritat, en el sentit de que, bueno, un ha acabat la seva vida, ha tingut la seva vida professional i ha tingut molts privilegis i moltes... segons on neixes, la vida et va d'una manera o va d'una altra. I el voluntariat de persones, des de fa molts anys, jo crec que des de la meva primera joventut, que és un tema que sempre he tingut al cap, d'un dia jo m'haig d'ocupar de què passa a les presons. Per què? Perquè és un món absolutament desconegut. I és un món que jo crec que la societat el deuria conèixer més bé. I ara estic fent aquesta entrevista i em sembla fantàstic per poder-ho divulgar. Inclús entre el grup de voluntaris que estem treballant ara, farem un llibre d'aquí poc, per explicar a la societat quin és el món dels presos. Hi ha moltes prevencions respecte d'això, hi ha molta por a la presó,
Hi ha un concepte de que el presoner és una persona dolenta i que pot fer-te mal. I tot això s'ha de desfer com sucre a l'aigua, perquè no és veritat. Les circumstàncies de la vida de cada persona el porten a situacions molt diverses. Una d'elles pot ser la presó. I la presó és un lloc de reinserció social, tot i que molt complicat, i molt, la meva experiència és que és molt complicat la reinserció social, però s'ha d'intentar. I bueno, al final he pogut realitzar el meu desig de conèixer aquest món i per això vaig escollir aquest voluntariat i faig un altre voluntariat amb un altre ambient diferent, que és el tema de la drogadicció, que és un altre món exclòs, en el qual hi ha una riquesa d'experiències, de vida, de realitat de la humanitat tremendo. I bueno, són fons d'enriquiment personal també, i de molta satisfacció personal, perquè trobes que es pots fer coses i bueno, això, en essència, això és la feina voluntària en aquest ambient o en un altre. A veure, m'aporta moltes coses. Primer, una certa tranquil·litat amb un mateix, és a dir, estàs fent alguna cosa que és útil i que... L'altra cosa és un enriquiment personal i intel·lectual, perquè és un món real, que existeix i que té una quantitat de matisos i una quantitat de històries que et donen una perspectiva personal de les coses més, com diria, més ajustada a la realitat. I et fa viure la vida més, perquè la vida és així. A veure, el ser metge et permet captar coses que són, jo crec, una realitat d'una gran majoria de presos, que és la seva situació mental i el seu trastorns moltes vegades de la personalitat. Això, una persona que no ha tingut formació, pues, pot posar-ho tot a dintre d'un calaix com dir, personalitat de pres. Però hi ha molts matisos i això ajuda. Segona cosa que ajuda, l'empatia. La professió mèdica és una professió que té un component empàtic molt important, per tant, el fet d'haver ser metge i d'utilitzar la paraula i l'interrogatori per conèixer és un altre element molt important per poder establir un diàleg basat fonamentalment en escoltar, que és una de les característiques o una de les virtuts del metge. O sigui que sí, no és neutra la nostra professió en relació a aquest tipus de voluntariat. Ens podem, i a mi m'ha donat també un criteri, diguem-ne, o un coneixement d'aquest que em sembla que ja heu mencionat, que una gran part dels presos tenen patologia psiquiàtrica o trastorns de la personalitat i que això condiciona molt el futur una vegada estan fora i que probablement indicaria que caldria fer un gran esforç a dintre de les presons per tractar els problemes mentals i de personalitat com una prioritat, fins allà on es pugui, clar, perquè són coses que no... El més difícil d'aquest voluntariat per mi és
vèncer el pensament de que el cas no té solució. Vèncer aquest pensament de que acabarà malament, que no farà la reinserció completa, perquè les circumstàncies externes i la personalitat del pres són molt complicades, tant una com l'altra. I vèncer aquesta desesperança crec que és el més difícil. Nosaltres tenim un telèfon mòbil que ens dona Justícia i Pau exclusivament per la relació amb el pres o l'exprés i la seva família, si és que existeix. I tota la comunicació es fa a través d'aquest telèfon mòbil per poder fer els seguiments, però sense implicar la privacitat del voluntari ni altres aspectes que puguin donar pistes d'altres coses del voluntari que no tinguin res a veure amb l'acció sobre el programa. És que és bàsic perquè no estàs les 24 hores enganxat a l'expresoner. I tanmateix pot tenir ell una necessitat immediata, per exemple, que es trobi perdut a la red del metro i que no tingui targeta o qualsevol cosa d'aquestes, i aleshores has d'acudir per poder resoldre el problema. I nosaltres tenim suport de Justícia o Pau per tot el que nosaltres puguem necessitar. I si necessita un abogat o una abogada, doncs es tracta de trobar-ho a través, no nostre, sinó a través de Justícia i Pau. L'acompanyament s'ha de tancar els sis mesos. No s'aconsella prorrogar-ho. De tota manera, no són regles sí o no. S'ha d'anar molt en compte, perquè la capacitat de maniobra i de manipulació que aquestes persones tenen és molt gran. I aleshores pots caure en una mena de dependència que no s'acaba mai. Jo crec que això no és bo. S'ha d'establir ben bé que això no és una amistat que es desenvolupa, sinó que és un ajut el més organitzat possible per obtenir uns resultats. Jo crec que és un voluntariat molt recomanable. S'ha d'anar amb un esperit molt humil, perquè els èxits triguen a arribar, però jo crec que si un vol tenir una visió de la seva vida el més àmplia possible i conèixer la realitat del món en el que viu amb una mica de profunditat, el voluntariat de presons és molt interessant. No s'ha d'anar amb cap mena de prevenció. La presó i les seves normes han de ser bé conegudes, però no amb por, sinó... I la gratificació, una vegada un ha passat totes les barreres, perquè no només s'està en contacte amb el presoner que et correspon com a objectiu de la teva tasca, sinó que departeixes amb tots els presos que hi ha en el mòdul en què estan ingressats. I per tant, converses amb un, converses amb l'altre, et demanen coses, vull dir, estàs una hora vivint aquest món tal qual és. Parles amb els funcionaris i veus
com s'estableixen les relacions uns i els altres i bueno, és una experiència molt enriquidora.